Hola, bon dia. Eres Olivia Cabezón y Cuenca? Sí. Hola, saps qui soc? Hola. Soc Roger Cerdà, soc l'alcalde de Xàtiva. Saps per què te toque? Sí. Bueno. Sí, mira, te toque para dir-te que has sigut triat fallera major infantil per a l'exercici de l'any que ve, el 2016, para donar-te aquesta notícia. I l'enhorabona, evidentment. Estàs contenta o què? Estoy súper contenta. Qué bueno, muchas gracias. Gràcies a tu per haver-te presentat i als teus pares. Dóna un recado a ta mare i a ton pare, que són I nada, simplement era això, ¿vale? Ja se ficaran en contacte amb tu, ja te diran tot el que tens que fer. I nada, enhorabona, ¿vale, guapa? Vale, gracias. Vinga, un beset, adeu. Hola, bon dia. Vull parlar en Adriana Pérez y Ramírez. ¿Eres tú, Adriana? Mira, yo soy Roger Cerdà, soy l'alcalde. No, suposo que ja saps para què t'estic cridant, no? Sí, me imagino. Bueno, pues te cride para dir-te que va a ser la pròxima feina major per a l'exercici 2016 de Xàtiva, per a donar-te l'enhorabona i per a donar-te aquesta bona notícia, ni més ni menys. Muchas gracias. Suposo Muchas gracias a todos. que contenta, ¿no? Sí, muy contenta. No me doy gracias a ayudar, a toda la gente que confía en mí, me representa la desfallida iniciativa y por tant la iniciativa no me sal. També va donar una alegria, que s'ho feien molt bé, ho passarem molt bé, i a la resta de candidats totes tenien les mateixes qualitats, de fet eren molt vàlides i que el jurat ha tingut una decisió molt difícil. Efectivament, així me consta que ha sigut, però bueno, al final t'han triat a tu, així és que enhorabona, Adriana, i nada, ja ens coneixerem i ja començarem a preparar les falles, que ja les tingueu ahí, Sí, ja està, ja va enseguida. Bueno, molt bé, Adriana. Enhorabona, així està també el regidor Pedro Aldavero, que te traslada la seva enhorabona. Bueno, també està així el president de la Junta i la secretària i tots expectants i tots escoltant-te. Moltes gràcies a tots. Un beso ben fort. Vinga, Adriana. Adéu. Adeu, bon dia. Bueno, pues ja està. Ja sabeu quin és el nom de la fallera major per l'any que ve. És Olivia i Adriana Pérez i Ramírez.